MACBAC, el Museu d'Art Contemporani Vicent Aguilera Cerny de Vilafamés, ha obert, després d'aquest període de confinament, va obrir el dia de neu. I hem obert en normalitat, però amb totes les mesures de seguretat. Recordeu que teniu que vindre amb mascareta, però el museu també disposa de mascaretes per si alguna persona no la tinguera en aquest moment. Tenim guants per si fos necessari. Obligarem, això sí, a tot el món a netejar-se amb hidrogel abans d'entrar al museu. El museu és un espai segur, és un espai molt segur. La visita al Museu de Vilafamés té unes mesures de seguretat que van, com us deia, més enllà de les requerides per l'administració. A través de les xarxes socials, durant aquests dies de confinament, hem realitzat més de 60 accions distintes per a totes les edats, xiquets i també per a adults, i ara esperem que aquests 15 dies, suposadament que estarem en fase 1, puguem rebre la visita de la gent de Castelló. Esperem que tot l'esforç enorme que han fet teletreballant des del museu per a condicionar-lo i per a tindre el gest i per a continuar donant un servei públic mentre hem estat tancats, siga ara correspost amb la ciutadania de Castelló que ens visite i que ens torni a donar un poquet la sensació de que som útils i que som necessaris. I el que volem és que la gent demostre presencialment la necessitat de la cultura que ja ens ha demostrat per la seva interacció amb nosaltres de manera virtual aquests dies.